Benvingudes, benvinguts en aquest acte d'homenatge a la Mercè Generó que fa Òmnium, Osona i Lluçanès. Com heu vist, són unes quantes ja les persones homenatjades. Aquest any és la Mercè Generó. La plaça Major de Vic tornarà a ser l'escenari principal de la Marxa als Vigatans, que es farà aquest proper divendres a 9:15. La Marxa als Vigatans és una festa de la llibertat, commemora els fets del 1714 i reivindica la necessitat de recuperar les llibertats nacionals. Com diu el lema de la Marxa als Vigatans, que és el lema del 50 aniversari d'Òmnium Osona, la lluita continua. Malgrat els embats d'avui, com tots en la història del nostre principat, seguirem dempeus i seguirem fins a arribar a aconseguir un territori lliure. La marxa farà un repàs cronològic dels fets més destacats del 1705 fins al 2021, com dèiem també al principi. També posarà especial atenció a les persones represaliades i a totes les víctimes dels danys col·laterals de la repressió viscuda i que vivim. També tindrem la presència del Marcel Mauri, una de les persones que ho pateix o ho ha patit. A més, aquest any també en aquesta marxa celebrarem, com dèiem, el 50 aniversari d'Òmnium Osona, que és el 60 aniversari, coincideix amb Òmnium Nacional. Un element important d'aquesta marxa serà unes caixes de cartró gegants que simbolitzen que gràcies a les petites lluites fetes des de diversos àmbits i per moltes persones, som on som. Una lluita que no s'aturarà malgrat la repressió viscuda. L'acte serà una invitació a continuar la lluita per recuperar-ne les llibertats nacionals. Mercè Generó i Prat va néixer a l'Aromí, una casa de pagès de Folgueroles situada al peu del poblat ibèric del Casol de Puigcastellet, una petita vall de camps de conreu que comunica Folgueroles amb Sant Julià. La Mercè és una dona d'arrels pageses, valenta com sa mare, la Dolors, que portava la casa, es cuidava l'aviram, tenia temps per manar l'hort, era molt bona cuinera i va ser mare de 4 fills. Les pageses de Folgueroles són dones valentes, com la Dolors. En aquest aspecte, la Mercè és filla de mare, i és mare i àvia. La Mercè és una persona que sap prendre resolucions com cal. És, vaja, una persona decidida. Decidida com ho eren les fabricantes, les dones de Folgueroles que anaven a treballar a les fàbriques de roda. Segurament que la primera vaga de treballadores de la postguerra la varen protagonitzar aquestes fabricantes de Folgueroles l'any 46, en plena dictadura. Aquell any, una cinquantena de folguerolenques que treballaven a la veuria de Roda varen fer vaga exigint a l'amo de l'empresa que els hi posés un autocar per anar a la feina, ja que de Folgueroles a Roda a peu hi tenien gairebé 2 hores d'anada i 2 més de tornada. La seva decisió va ser tan ferma que no varen caldre gaires dies de vaga per aconseguir el seu objectiu. Gràcies a les persones d'Òmnium per haver-me proposat com a persona homenatjada de la Marxa dels Vigatans d'aquest any, tot i que penso que a la comarca hi ha persones que tenen molts més mèrits que jo. I en tot cas, el meu és un mèrit compartit amb la majoria de persones que sou avui aquí a la sala. Vaig néixer, tot i que també s'ha dit, un 8 d'agost a l'Aromí, una nit de llamps i trons, i potser és per això que encara avui, 62 anys després, els temo. Soc de pagès, però de pagès de veritat. Del pagès que estimava la terra, els animals, que comprava i venia sense cap contracte. Del que feia economia circular, sostenible, social i solidària, quan encara no s'havien inventat aquests conceptes. Tinc la sort de formar part d'Osonament des del març del 79, 5 mesos després de la seva inauguració. I n'haig de donar les gràcies a la Salut Vilaró, que és aquí a la sala. Va ser ella, una professional de Sant Tomàs, que un diumenge a la tarda, sortint de missa de nou del Remei, em va dir que hi havia una associació que s'acabava de començar i que necessitaven una administrativa. Penseu que en aquells anys l'activitat del cap de setmana de tota una generació de jovent acabava a les 9 del vespre al Remei. Les bases del model d'atenció a la salut mental d'Osona estaven ja posades i amb el lideratge assistencial del Consorci Hospitalari de Vic, primer amb en Diego Palau, després amb en Paco Raufat i actualment amb en Santi Escoter, hem aconseguit que el país miri cap a Osona. I va ser el de l'any 2016 que vàrem inaugurar l'edifici d'Osonament, una altra aposta decidida de l'Ajuntament de Vic, en cedir uns terrenys
per construir l'edifici que havia d'ubicar tots els serveis dispersos en diferents ubicacions de la ciutat. El meu agraïment al que va començar en Josep Maria de Vila de Badal i el que va acabar, que va ser l'Anna R. Pensem que aquí varen fer un pas de gegant en dignificar l'atenció a les persones amb malaltia mental, sense oblidar que en aquests locals hi continuem oferint els serveis de logopèdia, amb en Jordi, la Pilar, la Teresa i la Montse, professionals que estan a la casa des dels inicis dels anys 80. En aquest procés de construcció d'ozonament sempre has estat el pal de paller. I a més de ser aquest pal de paller, has tingut molt clar a on volies arribar, a crear un model d'atenció a les persones que fos digne i de qualitat. I per què no? També que fos un referent més enllà de l'àmbit comarcal i podem dir que ho has aconseguit, que ho hem aconseguit. Quina diferència quan a mitjans dels anys 90 havies de baixar a Barcelona amb el Pau Jot per donar a conèixer i defensar el present i el futur de la institució. Ara, 20 anys després, les tornes s'han girat i des del 2016 venen de Barcelona, de les conselleries, de les direccions generals i d'altres indrets de Catalunya a conèixer el nostre model d'atenció, amb les seves potencialitats i els seus aspectes a millorar. Podria posar molts exemples de les persones ateses que he conegut i aquí hem caminat conjuntament. Però, com sóc jo, qui està aquí, parlaré del meu cas. En algun moment de la meva vida, com a tothom, vaig tenir un trencament vital. La Mercè va ser la primera que va estar al meu costat i em va ajudar en tot el que vaig necessitar. I ara m'emociono. I com fem ozonament, em va acompanyar i em va apoderar en tot moment. Gràcies, Mercè, pel teu suport i la confiança que m'has donat sempre i que sempre has tingut en mi. Gràcies per ajudar-me a créixer, tant a nivell personal com professional. Gràcies. Jo vaig patir un problema de salut mental, que pensava que no me'n sortiria. Havia tocat fons i havia perdut tota la il·lusió per seguir endavant. Però per sort vaig poder entrar a ozonament i posar-me a les mans dels terapeutes e increïbles professionals que hi ha. Ha sigut un camí llarg, però gràcies a la feina feta, amb les teràpies tan individuals com grupals que es fan, ens n'hem ensortit i recuperat les ganes de seguir endavant i de lluitar per el que vull. Actualment estic treballant i també amb l'ajuda d'ozonament, que em van ajudar a trobar feina. El que ha aconseguit ozonament al llarg de tots aquests anys i la Mercè n'ha sigut el pal de paller, ho hem de dir així, ha sigut aconseguir la missió que diem sempre, desenvolupament integral de la persona mitjançant activitats i serveis d'àmbit comunitari per la promoció, prevenció i l'atenció de la salut mental, les addiccions i la logopèdia a l'entorn de la comarca d'Osona. I és que és una entitat territorial, és una entitat de la nostra comarca que no pretén fer la competència a ningú, sinó que és una entitat de territori on, a més, rebem mecenatge i ajut de moltes altres institucions de la comarca. La Mercè és una dona de país, compromesa, valenta, entre pagesa i de filla de dona de fàbrica. És una dona que va molt més enllà. Jo també em saltaré el guió. Avui no et creurem, Mercè. Però hi ha una paraula que avui no s'ha dit, que és que la Mercè és una líder. En temps que sembla que no es porten, vull dir-ho. I ho vull reivindicar-ho. Però és una líder amb un adjectiu radàrquic, que li va agradar un article que vaig fer, que crea xarxes. El mèrit de la Mercè essencialment és posar les seves qualitats personals al servei d'una causa comuna, tot assumint la força d'una generació, posant-se sempre al dia i amb visió de futur. Quina és aquesta generació? És bàsicament la generació dels anys 50, any amunt, any avall, que és una generació que jo defineixo amb tres P's, com si fos una santíssima trinitat laica. Una generació que ha tingut en compte la persona, el país i la professió. I això, un 3 en 1, per dir-ho així, cada acció que s'ha emprès, cada visió, cada anàlisi, s'ha tingut, la Marina ara ho apuntava, aquesta visió global que va més enllà, diguem-ne, de l'immediat o de la gestió d'un compte dels balanços o d'un estat de comptes, etc etc. I bé, ja per acabar, només dir-vos que agrair als parlaments emotius, explícits i de valor per conèixer ozonament, conèixer la Mercè,
que ja la coneixíem, però quan hem vist tot això ja dic no coneixíem res, i gràcies per fer cohesió. Agrair-vos a tots per venir avui aquí i fer d'aquest esdeveniment una trobada reivindicativa i de lluita, per lluitar per aquest alliberament nacional que no pararem fins al final. Divendres, tots a Vic, si podeu, a la marxa dels biguetans i el temps ens acompanya, i dissabte tots a Barcelona per seguir treballant, no defallim. Visca Catalunya lliure! Visca!